En el desert de la negociació col·lectiva, un gra de sorra difícilment es farà sentir en les retallades de sous i la creixent inseguretat contractual. Lluita pel teu conveni amb qui et fa costat. La caixa de resistència de la UGT empara les pèrdues salarials derivades de la negociació col·lectiva. Afilia't i apunta-t'hi.